Bones tardes, amics meus tots. Som l'Aro i el Sergi i això és No m'expliquis més pel·lícules. Doncs molt bones, com esteu tots? Moltes gràcies per ser un altre cop aquí. Avui som 18 de març del 2022. Aquest és el programa número 3. Molt bones, Aro, què tal, com estàs? Què tal, Sergi? Bon dia. Com anem? Molt bé. Tu, tot bé? Tot bé, tot bé. Avui gravem de matí, eh? Avui gravem de matí. Avui gravem de matí, a veure si ja es nota d'alguna manera. O no, o tot més o menys succeeix més o menys igual. Vinga, Avui va. parlarem d'una pel·lícula molt especial i molt, jo crec que molt estimada per la majoria del públic. És una pel·lícula que també és dirigida per David Fincher. No, David Fincher, jo dic David Fincher per David... Ah, sí, David Fincher, correcte, és David Fincher. No, estava pensant jo en David Lynch. No, clar, per això no. Que m'ha vingut al repetia... cap la barreja aquesta, David Lynch i el David Fincher. Hem caigut els dos. Sí. David Fincher i la pel·lícula es tracta ni més ni menys que de Seven. Però primer anem amb la secció sense nom. Bueno, avui a les notícies, Sergi, no tenim moltes, la veritat. Repassarem un parell. Per exemple, com la Sandra Bullock, una icona del cinema americà, no? Que es va convertir com amb la dona icona del cinema americà. Sí. Es retira temporalment per cuidar dels seus fills. Val? I té pensat retornar, no és una retirada, sinó és algo temporal, i té pensat tornar quan els seus fills tinguin uns 15 anys. Vale? Suposo que ja amb la que té ara més, amb els anys que té pensat tornarà com a directora més que res, o productora. Dubto que torni com a actriu, farà pocs papers. No crec que estigui per moltes hòsties, tampoc. Em sorprèn una cosa, que és aquesta xifra dels 15 anys, no? Per què els 15 i no els 18 o els 12? Suposo que perquè allà als Estats Units els 15, vull dir, no? Creuen que és més madur una persona que aquí. Vull creure. Sí, vull creure que... En fi, deu ser per això, suposo. A part, quan ets multimilionari tampoc tens molts problemes, per tornar quan vulguis. Està clar. Sí que és veritat que de Sandra Bullock potser tampoc no és de les actrius més memorables, però sí que recordo una pel·lícula d'ella, una interpretació d'ella, que segurament tu també, és a la pel·lícula Crash, on ella fa potser una actuació més secundària, però primer una molt bona pel·lícula i segon que ella fa una molt bona actuació, i em sembla que aquesta pel·lícula va guanyar l'Oscar en el seu moment com a millor pel·lícula. És possible, és una de les que posarem a la ruleta, si et sembla bé, per almenys com a proposta meva, la de Crash. Sí, segur. Ganes de tornar-la a veure. I recorda que també va sortir a Gravity, que no ho va fer gens malament. Cert, és veritat. Gravity... És veritat, sí que és una pel·lícula ja més actual, però jo diria que és una actriu que segurament ha anat guanyant amb els anys, no? Exacte. Tot i que Crash ja té els seus anyats, No sé ara ben bé de quin any deu ser, però ja té els seus anyats. Però potser va començar més com a actriu de comèdia romàntica, i a poc ha anat agafant com un altre rol en el cinema i fent papers una mica més seriosos i... Suposo que tot actor es cansa, no?, d'estar sempre encasillat en un paper i acabar després provant altres coses. Per això diem que segurament torni com a directora o fent papers puntuals, amb directors molt específics que ella triï, saps? Tornarà d'una altra manera, crec. Anirà bé. La veurem, estarem una temporada sense ella, però més endavant la veurem, segur. Segurament la veurem abans d'això dels 15 anys, jo crec. És possible que sí. Vale, la segona notícia seria que Spider-Man No Way Home ja no està al cinema, ja no està en cartellera, però sí que està disponible en les diferents plataformes de streaming actuals. Es pot veure en plataformes, Es pot veure en plataformes. I s'ha convertit a marxar de cartellera sent la 7ª pel·lícula més... jo li dic taquillera, és un barbarisme, no? Però no sé com es diu en català. Taquillera de la història. La 7ª pel·lícula més taquillera de la història. Exacte. Carai. Segurament per darrere d'Avatar, Titanic i bueno, no sé quina més, però... No tinc el llistat, però deu estar per darrere d'Avatar. Avatar segur, Titanic... Bueno, molt rebé. Ha estat molt poc temps, no, aquesta pel·lícula en cartellera, potser? Ha estat molt de temps. Molt de temps ha estat? Molt de temps, sí. Ostres, la sensació que tinc és de poc temps. És que porta temps, no et sabria dir des de quan, però porta en plan molts mesos. Clar, és que avui en dia molt de temps
potser recordem abans que molt de temps era com, no sé, hasta un any, no? Les pel·lícules en cinema. Igualment, ara ho necessitem tot molt més immediat. Jo crec que la percepció del temps se'ns ha modificat una mica, però crec que com a pel·lícula en cartellera ha estat, comparat amb les altres, molta estona. Està bé. Molt bé. No tenim res més avui? No, de moment no tenim res. A veure si la setmana que ve tenim alguna novetat més per explicar. Molt bé. Doncs vinga, anem a fer el comentari de la ressenya d'aquesta pel·lícula que tenim avui, que és Seven, dirigit per David Fincher altre cop. Ja la ressenya anterior ja vam fer una ressenya d'aquest mateix director, que en concret era el The Game, una pel·lícula que ens va agradar moltíssim. I, home, segueix molt el llistó amb una alçada molt alta, aquest director. Una mica el mateix esquema de pel·lícula, no esquema, sinó mateixa temàtica, no? Aquest thriller fosc i pertorbador, gairebé, però una pel·lícula molt, molt bona, no? Molt detectivesca, no? I bueno, si vols podem començar a comentar una mica la trama. Sí, però una curiositat, un comentari. Entre Seven, que va ser el 95, i The Game, que va ser el 97, sí. 2 anyets, entremig l'únic que va fer van ser 2 videoclips musicals, que és el que feia anteriorment, amb la qual realment van anar pel·lícula rere pel·lícula. Després de Seven va fer literalment The Game. No hi ha una pel·lícula entremig, hi ha 2 videoclips, un de Levis i un altre els Wallflowers, o no sé com es diuen. Els Wallflowers, a saber, per dir alguna cosa, Però, bueno, que el que diem, que és un director que de seguida es va veure que la seva sang havia d'anar directament al cinema de Hollywood i sobretot molt que no encasellat, no? Sinó que es va centrar molt en aquest cinema de thriller, no? També li va passar després un altre cop amb el Club de la Lucha, no és ben bé thriller, però que juga una mica amb la ment de l'espectador, no? Psicològica, sí. I pensa que el Club de la Lucha va ser la següent pel·lícula després de The Game. Exacte. O sigui, després del Seven, no? Primer va ser The Game, després... Seven, The Game... Seven al 95, The Game al 97 i el Club de la Lucha al 99. I les 3 van anar seguides, vull dir que es va fer un hat-trick important, aquest director. Cert. La pel·lícula, bàsicament, va al voltant d'uns assassinats, no?, que passen durant tota una setmana. Això està molt bé, se centren només en una setmana, un espai temporal molt curt, i on s'ajunten dos detectius. Això és gairebé un clàssic, no?, en el cinema també, 2 detectius que són com bastant antagonistes, no? Un és com més metòdic, més clàssic, va més al detall, més allò, i l'altre és com més impulsiu, més... Un representa la joventut i l'altre representa l'experiència. Exacte. I aquí es veu una mica la confrontació entre tots dos, o la manera diferent de fer i de portar el cas. I és una part important també de la pel·lícula, no? Un d'ells és el Morgan Freeman, gran actor amb grans pel·lícules també, i l'altre és el Brad Pitt, del qual també en podríem treure molt bones pel·lícules, com després, per exemple, el Fight Club, no?, que és el Club de la Lucha, o Ocean's 11, no? Una pel·lícula que a mi m'agrada moltíssim també. Molt camaleònic, pot fer qualsevol paper, el Brad Pitt, crec. Un actor que està molt alçada també, Sí. Molt alçada sempre que fa les seves interpretacions. No se l'ha explotat el que crec que s'hauria d'haver explotat aquest actor, però bueno, va tirar també per lo fàcil. O sigui, si per senyor i senyora Smith et paguen 50 milions per pel·lícula, doncs bueno, la fas, no? Clar. O sigui, és veritat que últimament jo he vist alguna d'ell que no em va agradar tant, com aquesta Ad Astra, del 2019. Sí, exacte. Ad Astra, no em va agradar tant. És que la ciència-ficció lenta és complicada, O sigui, la ciència-ficció lenta o la portes bé o es converteix en un tostón com és Ad Astra. Sí, em va passar, mira, per fer un petit símil, em va passar també amb El Marciano, el Marte, com es deia aquella pel·lícula? The Martian, sí, la del... El Marciano, no? La del caso Bourne, com es diu l'actor aquest, no? Correcte, sí, exacte. Aquesta a mi em va agradar molt. A mi Aquesta a mi és una de les pel·lícules de ciència-ficció lenta, però, bueno, no deixa de ser ciència-ficció, ja que no hem anat mai allà. Què més m'agrada? La suporto, o sigui, té un ritme que m'agrada. I a part, és divertida, té punts divertits. A mi em va costar una miqueta aquesta pel·lícula. I no sé per què li trobo cert paral·lelisme amb Ad Astra, pel fet aquest de ser una pel·lícula lenta i que no t'acaba d'entrar, no? Que no t'acaba d'explicar gairebé. Almenys a mi és la meva sensació que vaig tenir. Però és que, per almenys, crec que a Marte,
està més o menys basada en coses científiques, anem a dir-ho així, no? Ho intenten portar però adaptat al cinema, no? Perquè tampoc t'adormis. Però a Ad Astra passen de ser molt científics a estar corrent per la lluna amb un cotxe, volant, i com si anessin per els carrers de Nova York. Saps què vull dir? Sí, perquè és com aquella base, no? És aquella primera base per després fer el viatge llarg fins a Plutó, que van a buscar el seu pare i no sé què. Però vull dir, no pot semblar el Castillo de Cagliostro, l'escena de persecució de policia. Sí. Vull dir, vas a la lluna, o sigui, relaxa't, tio, o sigui, què estàs fent? Sí, què estàs fent per les dunes de la lluna? Que no són els carrers de San Francisco. No, exacte, quan vaig veure això vaig dir, tio, ja està, s'acabó. Està aquí. Ja està, fins aquí. Per això que, a veure, o vols ser una cosa o vols ser l'altra, però intentar ser-ho tot, voler ser-ho tot per abarcar molt més públic, potser és que no... O ets més seriós o vols fer una cosa més d'acció, però tot no pot ser, tot no vale. Però bueno, en fi... Sí que és veritat que, per exemple, de Brad Pitt, jo per destacar alguna pel·lícula, Entrevista con el vampiro, com a pel·lícula, potser no com a actuació, però com a pel·lícula sí, i sobretot una que també t'ha agradat molt a tu, la de Snatch, Cerdos i Diamantes. Exacte, sí. Molt bona pel·lícula. Que va ser justament després del Club de la Lucha. El 2000, és de l'any 2000, imagina't. Exacte. Imagina't, 2000, són 22 anyets ja, És el que parlàvem abans. La primera de la saga de Marvel, la d'Iron Man, és del 2008. I estem al 2022. O sigui, el temps passa, però vamos, volant. 14 anyets. Clar, després la gent diu, hòstia, però per què es vol retirar aquest actor si es fa molt bé d'Iron Man? Home, perquè porta 15 anys fent aquest paper. Home, és evident. I a més que aquests 15 anys que gairebé no li veus tampoc el canvi físic tant, no? O sigui, no és tan evident, no?, el canvi físic, que dius, home, potser el tio ja està cansat de fer aquest paper, també per l'edat que té i així, però, bueno, el veus en aquells inicis i el veus ara i dius, bueno, home, sí, ja han passat 15 anys, si veus la caràtula d'Iron Man amb la seva cara d'ella a l'època i la d'ara, es nota, El problema és que ens l'estan anat posant tant d'una manera tan, com t'ho diria, intermitent i seguida, que no ens hem donat compte, però mira una fotografia, està molt envellit, i això que hi ha efectes especials, retocs digitals, és multimilionari, es pot ficar crèmites de 1.200 euros. Clar. Vull dir, tot fa igualment així, són 15 anys que han passat d'estar gravant cada dia 8 hores, un estrès important. Clar. I 15 anys són 15 anys, està clar. Jo, una pel·lícula que em va agradar, i és una pel·lícula que trobo que és molt curiós la manera en què enfoca el cas, en aquest cas, valgui la redundància, que és que tot va al voltant dels 7 pecats capitals. Per tant, podria ser una mica una pel·lícula que no és que et parli de religió, però sense voler-ho t'està introduint una mica aquesta part de la redenció, que és el que li passa a aquest psicòpata que porta a terme els assassinats. I parlant d'aquests 7 pecats capitals, doncs, bueno, et fa una mica com la trama, et va desenllaçant la trama de tota la pel·lícula i tots els assassinats. Per mi em passa una mica com la pel·lícula anterior del The Game, que té les seves trampetes, però torno un altre cop a lo mateix. És evident que al final és una pel·lícula, i és molt inverosímil tot el que passa, i amb aquest temps tan curt aquesta setmana, i tot acaba sent moltes coincidències i molt d'allò, però bueno, és una pel·lícula, t'has de deixar portar per la pel·lícula. Totalment. I al final és un divertimento i està molt ben trobada, no?, la pel·lícula. Tot quadra. Els actors tenien que ser ells dos. No podien ser dos actors diferents. Tenien que ser ells dos, no? És com passa amb moltes pel·lícules, que dius, vale, sí. Que es quadra, no? I sí, jo no sé, és una pel·lícula que diguem que encerta molt en l'escenificació, diria, no? Està molt ben escenificada. Molt. És una ciutat fosca, bruta, no? El contrast que hi ha entre els dos atractius que tu comentaves al principi. Sí. Està tot molt quadrat al mil·límetre. El guió és molt important, que poc es parla del guió. Es parla molt del director. Sí, home, clar, evidentment. I poc es parla del guió, que després anirem comentant cosetes del guió. Evidentment. El guió és bàsic, o sigui, una bona pel·lícula ho fa un bon guió. Pots tenir molts bons actors, molt bona fotografia, però si la trama, el guió no interessa, et desconnectes ràpidament.
I aquesta pel·lícula no enganxa tant, potser com passa, no? Perquè no tens aquesta tensió des del primer moment com The Game, però cada cop que hi ha un assassinat i que està relacionat amb aquests pecats capitals, doncs et fa com enganxar-te un altre cop de dir, ostres, què està passant? No? I et crea aquesta tensió del moment de descobrir l'assassinat i el per què, no? Què hi ha al darrere de tot això. Si t'hi fixes, amb el que deies de l'escenografia, vaig ficar que durant tota la pel·lícula està plovent tota la pel·lícula, excepte al final. Ah, doncs no m'havia fixat. Sí, excepte al final, que és quan el psicòpata, que en aquest cas està interpretat per Kevin Spacey, arriba a la comissaria per entregar-se. I des d'aleshores fins al desenllaç final, que potser són 10 o 15 minuts... Escena no està plovent, cert, totalment. És sense ploure. Segur que això té un per què. Segur que visualment té un per què i una explicació. Però no deixa de ser curiós. Trenques una mica, no? Durant que hi ha tota la tensió dels assassinats, està plovent i té un color la pel·lícula molt fosc, i després en el desenllaç hi ha més color, veritat? Crec recordar que era més de tarda o no me'n recordo quina hora del dia és, però hi ha llum. Sí. És a les 7 de la tarda, no? Que és quan ell demana que vingui aquell transportista amb el paquet a les 7. Hem buscat a les 7 de la tarda, no sé què, il·luminada i tal. Segurament tinc algun missatge visual que te'l menges quan estàs veient la sèrie, que és més psicològic, no? Potser. Clar, és molt més subliminal, no? Són aquests missatges subliminals que et fan enganxar d'alguna manera. I si t'acabes fixant, clar, què passa amb aquestes pel·lícules? Quan ja l'has vist, torna a passar, no? El factor sorpresa, l'has vist la primera vegada, hi ha coses que no t'hi fixes. Quan la veus la segona, tercera, quarta vegada, t'hi vas fixant amb aquests més detalls i dius, ostres, doncs mira, durant tota la pel·lícula està plovent i al final de tot, amb el desenllaç, són aquests últims 10 minuts que deixa de ploure, hi ha sol, el color de la pel·lícula és diferent també, tota l'estona és com molt gris, al final té aquests tons més ocres, marrons. Per què? Pel fet aquest del... no sé, la redenció que diu aquest el Kevin Spacey, no? El psicòpata aquest, que és el que ella està buscant al final, d'alguna manera. És molt curiós, una pel·lícula molt curiosa. Que tu comentes, no té el ritme i el ritme ascendent que té The Game, però la forma en què, per exemple, presenta els cadàvers, els morts, diguem, és tan crua i visual que el que fas tu, quan acaba aquella escena i hi ha més un peron, no, de guió, que és tot més tranquil, ja t'estàs fent una idea de la classe de psicòpata que hi ha al darrere. Estàs pensant, però com ha pogut fer això, no? Hòstia, no? Has vist com ha quedat? I tal. Jo crec que és més en impactes visuals, aquesta pel·lícula. Sí, de fet, ell mateix, el psicòpata, que dius, com pot fer això? I ell mateix no es considera un psicòpata. Al final de tot, quan estan amb el cotxe de policia, anen cap a... Un missatge social, també, per ell. Clar, ell, el que... Bueno, no sé si aquí entra més la psicopatologia que té, però el que acaba dient és... esto es un mensaje para el mundo del que al final tots acaben sent, en major o menor mesura, uns pecadors, no? I si t'hi fixes, fas una mica un resum de cadascun dels pecats capitals, home, jo no em sento un pecador per menjar una mica més o una mica menys. Totalment. No em sento un pecador en res, no? Però, bueno, tots hem tingut, en algun moment hem sigut una mica bars, tots hem tingut una mica de mandra, tots hem volgut ser... Hem sigut pecadors alguna vegada a la nostra vida, en algun aspecte. Home, segur, evidentment, en algun moment de la nostra vida no, segurament constantment, però és una mica el missatge que vol donar ell o la pel·lícula a través d'aquest personatge, no? I està ben plantejat. Sí que és veritat que per mi al final té, crec jo, igual jo m'equivoco, però per mi té una errada, que és al final de tot, durant tota la pel·lícula hi ha 5 assassinats, que són els 5 primers pecats capitals, però al final de tot queden 2, i aquí entrem ja amb spoilers i ho patem tot, no? Sí. Al final de tot queden 2. Que és l'avarícia i la ira. Però, clar, l'avarícia... És a dir, ell va assassinant aquesta gent amb un motiu, no? Diu, pues, el primer la gula perquè el tio era un gordo ceboso, no sé què, i comia, i era un despojo per la societat, no sé quantos, i per això li va fer això.
no? L'altre, el de la mantra, doncs el mateix, la luxúria el mateix, però l'avarícia, clar, però l'avarícia és perquè ell, no l'avarícia, no, l'enveja, és perquè ell mateix tenia enveja en aquest cas el detectiu aquest, el Brad Pitt, el detectiu Mills, però enveja, és a dir, és una enveja buscada, perquè enveja de què? De que ell tenia una dona i un fill, no sé quantos, és que per mi aquí no és una manera de que ell tampoc queda lliure de pecat, no? Vull dir, és just. Ja, sí, vist així sí, però vull dir que és tot com molt... És com molt buscat tot, no? Com molt buscat L'injust seria només veure-ho en els altres, però ell també s'inclou, amb la qual és com... Tu pensa una cosa, l'Andrew Kevin Walker, el guionista, quan va escriure el guió, estava passant una etapa personal de la seva vida molt complicada, extremadament complicada i fosca. Per això, com es veu la pel·lícula, perquè sí que és cert que òbviament el director té molt a veure, però ella en el guió deia que la pel·lícula tenia que ser extremadament fosca, amb tots aquests punts que quan veus la pel·lícula veus que la societat, no? Hi ha robatoris, vull dir que és tot molt fosc en general, no? La societat també és fosca. Sí. I llavors, té molt a veure amb l'etapa que va estar passant ell. Entenc que hi ha un missatge amb tot això, saps? Pues segurament, clar, segurament. D'ell, per part del guionista, vull dir. Sí, segurament. Jo, veus, el que et dic, jo per mi hi ha petites trampetes. Jo, per exemple, mira, el detectiu Mills, el que fa el paper del Brad Pitt, és gairebé de casualitat que li donen aquell cas. Al principi de tot ho diu, i tu per què estàs aquí? No, perquè és gairebé de casualitat que acaben allà. I en canvi tot el que està... El psicòpata ja fa temps que ho està perpetuant. Llavors, hi ha una mica com desconnexió temporal, no?, entre la casualitat. Sí. Per mi, però és per trobar-li algun punt una mica negatiu a la pel·lícula. S'han de trobar punts negatius, no totes les pel·lícules poden ser genials i fantàstiques en tots els aspectes. Està molt a l'alçada, la pel·lícula està molt a l'alçada, però per mi baixa una mica... No ho sé, no, hi ha petites cosetes que se m'acaben de desquadrar. Però, torno a dir, és una pel·lícula... Per exemple, amb el que són els policies, això és un clàssic també, les pel·lícules americanes, tot el cos policial són un desastre. Sí, és cert. Sí o no? Són un desastre. Són uns inútils. Són uns inútils, molt inútils. Perquè hi ha un moment que de sobte tenen una pista i se'n van a buscar el tio allà al seu pis, a la seva casa, no sé quantos, i agafen, 10 cotxes policials, 40 unitats, no sé què, 2 furgones, van amb les sirenes allà a saco pels carrers, arriben allà i de sobte pugen per les escales amb silenci. És com, a veure, i li foten una patada a la porta. És, a veure, estàs arribant a un edifici fotent tot el xivarri del món, la festa major del barri. I de sobte allà arribes de puntetes, vamos a ver. I després que tampoc no és allà. És que... En fi, però és un clàssic de les pel·lícules americanes, no? Fan tot com molt més pel·liculero. El detectiu sempre ha tingut més prestigi, no? Però almenys s'ho han pintat així. El detectiu mola i el policia. El que porta uniforme és el tonto. I el que va vestit amb gabardina i es fa l'interessant i és així, no? Més o dio duro o fosc o el que sigui. Sí. I això mola. Bueno, sí, ens ho han pintat així, però no vas saber si és veritat això, realment, Com passa? No, home, evidentment, és pel·lícula, és pel·lícula. Bueno, és veritat que l'actuació d'ells dos, bueno, dels tres, no?, en principi, inclús de la Gwyneth Paltrow, una Gwyneth Paltrow molt joveneta, està molt alçada, però dels tres actors així més principals, no?, el Kevin Spacey com a psicòpata, el Brad Pitt com a detectiu o tinent detectiu i el Morgan Freeman, doncs els tres foten un paperàs. És el que deies tu abans, no? Segurament poses algú altre aquí i no et quadra, no? Mira, et comento sobre el que estàs parlant, curiositats. La Gwyneth Paltrow era l'actriu que el Fincher volia des del principi, ¿vale? Però ella en cap moment volia fer la pel·lícula. ¿Vale? Va tenir que convèncer el Brad Pitt, que en aquell moment era la seva parella, perquè la convencés. Ah, la parella de qui? De la Gwyneth. Sí? Paltrow, sí. Ah, no sabia que jo parella. Eren parella, sí, després que va estar amb la Jennifer Aniston i de més. Sí, això sí. Mira, veus? I ell, el David Fincher, sí que volia sí o sí la Gwyneth Paltrow. Exacte, va tenir que anar a través del Brad Pitt. Clar. Vale. Potser haguessis posat un altre actiu en aquell moment,
Bueno, és que també és curiositat del tema, eh? Abans de les propostes de Morgan Freeman i Brad Pitt, saps a qui van proposar els papers principals? Mira, et diré alguna cosa. Et diré, per exemple, Vinga, va. el Nicolas Cage, perquè és un clàssic. Sempre surt el No. Nicolas Cage a tot arreu, No, que al final no l'agafen mai. Aquí no, però és la versió del Nicolas Cage, però en negre. El Denzel Washington, Ah, hòstia, bueno, sí. vale? I l'Al Pacino. Hòsties, uf. L'Al Pacino ja tenia una pel·lícula en curs i va dir que no, i el Denzel va dir que li semblava massa fosca. Vale? Suposo massa que... fosca, a veure. Bueno, no, però fixa't una cosa, com és la vida. Va dir que no a Seven. Però Sí. quina pel·lícula fosca va fer anys després? Sí, Equalizer i aquestes pel·lícules, no? El col·leccionista de huesos. O el Coleccionista de Huesos, clar. Sí, Clar, sí. aquesta no li va semblar fosca. No. Vull dir, Però, home, vam sí que... anar a dir de l'èxit que va tenir Seven. Clar, clar, hauria estar a casa dient me cago en la leche. Sí. Home, Denzel Washington sí que el veig en el paper del detectiu aquest més veterà. Al Pacino, amb tots els respectes per al Pacino, per tot el que ha fet i així, no el veig. Però no crec que fossin els papers així, llavors, estarien invertits, perquè el Denzel Washington en aquella època tenia cara de nen. Saps? Bueno, el que era més gran és l'Al Pacino. El Pacino és més gran que el Denzel. Ah, ja, clar, hagués estat invertit, clar, tens Clar. raó. No ho sé, no... Clar, ara costa molt de treure del paper aquests actors que ja tenim, no? tan integrats i posar uns altres. Costaria molt fer aquest exercici de no, trec aquests dos i poso aquests dos, em costa molt de veure-ho. Són personatges que ja van tant amb el o són actors que van tant amb el paper que costaria molt de treure'ls i posar uns altres. Mira, com el director, abans del Fincher li van dir el del Toro. Uf, El Guillermo del Toro. uf. Pues menys mal que es va Saps quedar... per què va dir que no, el Guillermo del Toro? Perquè estava fent els preparatius per Mímic. Mímic, sí. Mira, t'anava a dir una altra cosa. T'anava a dir... No, doncs el Guillermo del Toro en aquest cas va dir que no perquè creia que era una pel·lícula massa lluminosa. Que vaya tela, el Guillermo del Toro. Totalment. Mira, entre aquell que va dir que no per Mímic i el David Cronenberg, que va dir que no per La Mosca, bueno, crec que va ser per La Mosca. Sí. I si no la va fer o abans o després, però bueno, veia una altra sort que no van ser cap dels dos directors aquests. I tant. La Mosca, gran pel·lícula també, Molt pertorbadora, A tu et va agradar, realment? A mi sí. Ah, vale. A mi sí, Jo estava parlant amb ironia, a mi no em va agradar molt, A mi la pel·lícula sí, A mi sí. Sí? A mi sí, em va agradar molt. La tens pensat posar a la ruleta, veritat, per fotre? No. Bueno, així la destros, no et preocupis, o sigui, cap problema. Mira. Home, hòstia, una pel·lícula molt pertorbadora, Però ara és d'orilla de veure això té anys. D'orilla. És del 86, no penso... O sigui, em mates, si em fas veure això. Té pinta de sèrie B, si la veig ara. No. Visualment. No, jo crec que és més que sèrie B. Jo crec que igual et portaries una sorpresa, Igual et portaries una Jo que la sorpresa. recordo, fa tants anys que la vaig veure, però bueno. A més, el Jeff Goldblum, tio, que... Gollum. Goldblum. Jeff Goldblum ja és un tio estrany i clar, és d'això que dèiem, no? Que és un paper ideal per ell. No veig un altre cop el Nicolas Cage fent La Mosca. No? Pobre Nicolas Cage. Home, s'ho ha guanyat, ja t'ho dic. S'ho ha guanyat. Que deixi de fer pel·lícules de merda. Jo només recordo una pel·lícula bona de Nicolas Cage, només una. La de Living Las Vegas. Living Las Vegas. Clar, ja està. Només I per descomptar. aquesta. Ara, pel·lículon, Val, però vull dir que després ha fet 400 pel·lícules més. La seva filmografia és deficient. I quina més Per basura. estadística. Sí, no, clar. El motorista fantasma i coses que no, Uf, motorista fantasma. Que És que Déu-n'hi-do, que també té els seus anyets, El que passa que, clar... Que, per cert, de motorista fantasma, en principi han de treure alguna nova, no? Qui vaig veure que proposaven? Sí, qui vaig veure que proposaven com a actor? Doncs No et sona, tu? No. Sí, mira. Ho mirem? Sí, anem a mirar-ho. Aviam. Fantasma... És del 2007, l'original? Sí, abans d'Iron Man. Un any abans. I a veure, si posem 2022, Motorista fantasma, aquí van proposar...
No sé, ho vaig veure per algun lloc i sí que em sona que van proposar algun actor més o menys conegut. El Nicolas Cage una altra vegada. No. Diria que va ser el Norman Reedus. És un dels actors de la sèrie aquesta de les zombis, com es diu? La de Walking Dead. Walking Dead. És un dels actors de tota la saga, de totes les temporades. Jo diria que volen agafar aquest actor. Home, i li va bastant, el paper, jo crec. Li va bastant el paper. El que passa que és un personatge complicat, no?, de portar al cinema. No sé, no... El Ghost Rider... No sé, no em fa. Però complicat perquè ho dius, per la IP que té, vols dir, perquè no és tan conegut com un altre, per la franquícia? O per com és estèticament? No, per estètica suposo que avui en dia ja ho poden fer-ho, no? Avui en dia tenen tots els mitjans possibles, correcte, tots els mitjans possibles per fer-ho. Però com a personatge, no... Bueno, un tio així amb calavera i una moto que treu flames... Bueno, vist així és com molt simple, no? Però... No, bueno, en veritat és un déu, Té el seu lore. Ja. Ell és un déu, és un personatge del món Marvel molt poderós i tal, però bueno, sí que és cert que no és parlar de Spider-Man o de Superman, si és de DC o de Batman, que són molt més coneguts, molt més... No, que ho tenim en l'imaginari. El motorista fantasma, pues bueno... És com els Eternals, pues ho pots portar al cinema? Sí, pots portar al cinema. No sortirà res bo d'allà? No, crec que no sortirà res bo d'allà, perquè és que a ningú li importa aquesta franquícia. Quin desastre de pel·lícula, per favor. Si vols un dia en parlem, no per fer la ressenya, sinó per parlar-ne una mica per sobre, però és que quin desastre de pel·lícula, quin suplici. Vaig patir per veure-la, Que dolenta, per favor, que dolenta. Igualment podem anar comentant, O sigui, vull dir, en general... Doncs per mi va ser un desastre de pel·lícula. O sigui, dolenta, primer, que és una història que no m'interessa per res. Segon, que ja que em poses com a novetat, perquè, a veure, m'imagino que els que són més de còmic, no?, i es coneixen les històries, doncs potser ho agafen amb més ganes, però, a veure, han d'entendre que el gran públic, bueno, doncs potser estem una mica més apartats d'aquest món. Potser són una minoria els que segueixen aquest còmic en concret. Crec, no sé, potser parlo una mica així per sobre. Però si t'exposen aquesta història, doncs, home, doncs té la seva força, vulguis que no, doncs, té la seva conya la història, lo dels Eternals i els Celestiales i així, hosti, doncs és guapo, no?, aquests creadors de galàxies i així, però després que introdueixin aquestes parts tan absurdes, tan còmiques dins d'una història, és que no, a mi no em quadra gens. Els Eternals és l'única manera que tenia Marvel de presentar els Celestiales. Ja. Bueno, l'única no. Vull dir, hi havia més opcions, però és com la més fàcil per presentar-los, els Celestiales. El problema està quan surten actors com l'Angelina Jolie. Vale? Quan directament tu vas a buscar un blockbuster, vale? Aquí tu ja saps que la pel·lícula punxarà, amb la qual necessites un reforç, que és un actor doncs, com l'Angelina Jolie, de dir, anem a dir que està ella, i tal i qual sabem que la pel·lícula serà una merda, perquè ho és, objectivament ho és, i per almenys intentarem treure la major recaudació possible. Guanyem diners i presentem els Celestiales. Ja. I ja no es torna a parlar mai més d'això. Ja, doncs sí, deu ser bàsicament això. Però és el que dius tu, Angelina Jolie, que ja està més cap allà que cap aquí, i la Salma Hayek, que l'han recuperat de no sé on, que no, com a líder dels Eternals, o una de les líders dels Eternals, és que no t'ho creus en cap moment, no t'interessa la història, està mal plantejada, mal explicada, no. Jo per mi és un desastre de pel·lícula, un desastre. Però tindrà el seu públic també, no direm que no. No, ja t'ho dic jo, no té el seu públic. Potser... No, vull dir... Potser els seguidors dels còmics i així, potser sí, no ho sé. Segurament, ja li preguntarem a l'Albert, però crec que coincidirà amb nosaltres que és el que hi ha, no? Que tampoc és que... Segurament no tinguin còmics profuns o potser deuen tenir un perdut por ahí que segur que val la pena, però de la resta... No és una IP, crec que molt forta. Ja. Però bueno, tornem a Seven o què? Sí, a veure, jo per mi sí que volia comentar, si t'hi fixes, la música torna a ser un altre cop del Howard Shore. Aquest tio l'haurien de tenir bastant en compte perquè és un compositor, bàsicament, de bandes sonores doncs bastant important.
perquè va fer, d'entre altres bandes sonores, el Silencio de los Corderos, la banda sonora de Filadèlfia, Crash, la banda també. sonora del Señor de los Anillos, del The Game, que vam parlar la setmana passada, i de Habitación de Pánico, entre moltes altres. Però és que comentava a l'altre podcast que vam fer. Només es parla o el actor principal o els actors més coneguts i el director, com a molt. Els altres, director de fotografia, guionista i a més, passen molt desapercebuts des del meu punt de vista. Se'ls reconeix poc. Sí, és veritat. Sí que és veritat que aquest home va guanyar Òscar per Senyor de los Anillos, per la però no es torna a parlar d'ell, saps? I tampoc sabíem la vinculació. Podem dir que un director ha fet diverses pel·lícules de memòria, però no podem dir que ha participat al Senyor dels Anells, a Crash, a Filadèlfia, o sigui, saps? No les vinculem les pel·lícules amb ell. I aquí està el problema, quan no vincules no tens el coneixement de qui és, realment. És veritat. Torna a ser un altre cop un tipus de banda sonora d'aquestes com més d'acompanyament de pel·lícula, no? que una banda sonora com per escoltar. No? Són aquestes bandes sonores que són més de sons que de composicions musicals, no? I ja li agrada aquest director, aquest tipus d'acompanyament. Sí. Perquè li va molt bé en càmera. I li va molt bé la pel·lícula, li va molt bé. O sigui, una molt bona aposta, també un altre cop. Sembla que van fer com bastant binomi, no? Aquests dos, el director en aquest cas de la pel·lícula, el David Fincher i el compositor, no? Sembla I l'Andrew Kevin Walker, també. Com a guionista, correcte. Va ser un hat-trick important. Tu penses una cosa, que a la pel·lícula del Club de la Lucha, no sé si la tens molt recent al cap, els 3 detectius que hi ha, vale? Com es diuen? Es diuen Andrew, un altre es diu Kevin i l'altre es diu Walker. Imagina't. Li van posar els noms en honor al guió que va fer per Seven, de l'estima que li té aquest guionista. Que bo. Són detalls, Detalls molt bons, Sí. Molt bé, home. Vale, doncs què més, Harold? Vols que anem a fer puntuacions? Podem anar a fer puntuacions. Espera, que potser et puc comentar alguna coseta més, així com a curiositat, si et sembla. I tant. Vale. Te'n recordes quan estan interrogant l'Elan Orsen? Que està molt demacrat, quan està a l'interrogatori, que el tenen dintre de la... Sí, Vale. Doncs l'actor, vale? Primer que abans de començar a rodar va estar hiperventilant durant uns minuts, a propòsit, i portava diversos dies sense dormir. Hòstia. Per poder gravar l'escena i que estigués realment esgotat. Sí. Això sí que ho fan. Hi ha uns quants actors que sí que fan aquest com treball de camp, no? O com d'interpretació, de posar-se molt, entrar molt en el paper i forçar una mica la màquina del cos, no? Per aconseguir extreure el màxim possible, no? Bons actors. S'estan guanyant el sou realment des del meu punt de vista. Has de fer-ho totalment. Això tinc entès que el que porta molt a l'extrem també és... Mira, per exemple, l'últim Joker, el Joaquin Phoenix, també va fer coses d'aquestes molt estranyes, i el Daniel Day-Lewis, és que també és un actor que també com que s'hi posa molt en el paper i no el deixa anar, no? En el personatge, i no el deixa anar durant molts dies per extraure el màxim, no? Clar, però això té d'anar amb cuidado, Recorda el que li va passar al Joker del Caballero Oscuro. Sí, clar. Va acabar tarumba, saps? Ja es va treure la vida. Imagina't. Sí, cert. Clar, potser molts d'aquests arriben a entrar, no? Tenen algun mètode per entrar molt en el paper i després els hi costa molt de sortir, no? Ja comento una última coseta i si vols passem a les puntuacions. Recordes quan el Brad Pitt està corrent perseguint l'assassí per sobre dels aquells i que cau sobre d'un cotxe i rellisca? Sí. Vale? Realment allà ell va travessar amb el braç el parabrises del cotxe. Va haver-hi un accident allà, vale? Que va requerir de cirurgia. I d'això porta la mà embenada, potser. Sí, però curiosament el guió igualment requeria que l'actor tingués un petit accident al braç. Cosa que va anar com anell al dit quan li van tenir que ficar-li la vena, perquè ja el guió ho requeria, doncs, una colla en botella. Sí. Però sí, es va fotre una bona hòstia, allà al cotxe. Sí, així que és veritat que ara que ho dius, al principi porta la mà com una mica embenada i després hi ha alguna escena que recordo que on ell s'estira al llit amb ella i l'abraça i porta com una espècie de guix embenat, que pot ser que sí que, clar, és el que dius tu, no? Que es fes mal de veritat. Per requerir de cirurgia. I anés més enllà del que és el mateix paper, no? La mateixa actuació.
Ja, accidents d'aquests ja van passar a punta pala. A punta pala. Sí, sí. Com li, però va, també- com li va passar al DiCaprio, no? Amb la pel·lícula... aquesta del Tarantino. Com es deia? A Hollywood... No, l'anterior. A veure, deixa'm mirar... La pel·lícula amb el... El Revenant no. Bueno, no me'n recordo. La pel·lícula... Bueno, que també li va passar, no? Una de les escenes que també ell es fa mal amb una mà i segueixen rodant i, ostres, veus una actuació real. Una actuació que està, allò realment està passant. Malditos bastardos. No, Pot ser que diguis. no, la de Django. perquè va ser... La de Django. Ara m'ha vingut. Django desencadenado. Hi ha un moment en què ell se li trenca una copa a la mà o es trenca una copa i es fa un tall. Sí. Però va seguir rodant, veritat? I va seguir rodant Va seguir rodant. i, clar, allò passa realment. I, clar, com vas a tallar-ho, allò? Allò va directament al metratge. Home, però és que ho veig bé, tio. Vull dir, I tant. demostra que ets un bon actor. El Brad Pitt estava fent les escenes de persecució sota la pluja. Sí. Ell, no un doblador, vull dir, un... Sí. Sí, un expert. De risc, ser un especialista d'aquests. Especialista. Sí. Molt bé. Doncs vinga, anem a fer votacions. Anem a les puntuacions. A veure, doncs vinga, comencem, com sempre, amb direcció. Jo li poso un 9. Què tens tu, un 9? Carai, piques fort, eh? Sí, tu ja saps que jo soc... Sí. Crec que va un. Ets agraït. Jo tinc un 7, però per mi... Un 7 a la direcció, sí? Sí. No sé, perquè jo em sembla que he puntuat una mica més baixa aquesta vegada. No sé el per què. Bueno, està bé. Sí, Està bé. mira, no sé, un 7. Vinga, fotografia. Dispara. Ara tinc por de dir la... A veure. un 9. Uf, vas fort amb aquesta, eh? Per mi és un 7, també. Bueno, Vinga, actors. un 8. Per mi també és un 8. Tenim igual en aquest cas. La posada en escena, ambientació, Un 9. a 13 o així, un 9. Per mi és un 7 un altre cop. Carai. Efectes facials. Ens passa un altre cop com la pel·lícula anterior. I sí que és veritat que en aquest cas hi ha potser una mica més que amb el The Game, no? Per la caracterització de tots aquests assassinats i així. Però massa més cosa no n'hi ha. Més enllà de les persecucions, algun tret de pistola, però... Però bueno, és el que deien, els efectes especials la nota serà referent a la pel·lícula. Si és Star Wars, ens passarem amb el CGI, i si no, ens passarem amb atrezzo, amb caracterització i de més. Jo li he posat un 7. Vale, jo també tinc un 7. I banda sonora, música, Un 8. jo també tinc un 8. Vale. A veure, doncs anem a fer la suma. La meva mitja és un 8,3. Et surt un 8,3 a tu? Doncs jo tinc un 7,3. I tu tens un 8,3? Sí. Déu-n'hi-do. Doncs ja tenim les notes d'avui. 7,3, 7,8... No, 8,3. Tu, 7,3. Jo. Un punt de diferència, eh? Sí, jo crec que tu li has posat com la mateixa puntuació que The Game, no? O por ahí. Sí, més o menys. Sí, o la mateixa o quasi la mateixa. És cert, sí. No sé el per què m'ha fet baixar una mica... Els dos primers, els dos sets que has posat en direcció. Direcció i fotografia. Sí, no recordo amb The Game que els hi vaig posar. Em sembla que els vaig posar... No, un 7 i un 8. Un 7 en fotografia, un 8, un punt més... Més o menys, eh? Sí, 7,3 igual, la mateixa puntuació. I tu canvies fet mig punt més que em diferència amb The Game. Sí. Bueno, mira. Sí. També és allò que diem, no? Que a vegades el de les pel·lícules també és el moment en el que la veus, que et fa valorar d'una manera o d'una altra, no? Totalment d'acord. En fi, doncs aquesta ha sigut la ressenya d'avui. Decisió final del cas, recomanable. Molt recomanable, sí. Molt recomanable. S'ha de veure. Doncs Seven, una pel·lícula que s'ha de veure, tant si és la primera vegada que la vegis, ets un afortunat en aquesta situació, i si la vols veure una segona, tercera, quarta vegada,
és una pel·lícula que es pot veure una segona, tercera, quarta vegada, perquè el que diem sempre, no? El factor sorpresa es perd, però bueno, és una molt bona pel·lícula. És tota la interpretació, tota la història, el desenllaç final, està molt ben feta. Si t'agrada el cinema, l'has de veure. S'ha de veure, és una pel·lícula que s'ha de veure. Vale, Harold, doncs moltes gràcies per aquest matí tan fantàstic. Igualment, tio. Que vagi molt bé, ens veiem al proper programa. Vinga, ens veiem. Apa, adéu, adéu.